La vaga d'ahir, 8 de novembre, aviam, a mi em va afectar, o sigui, nosaltres comercialitzem i distribuïm peix i realment intentar fer una planificació sobre el trànsit en una ciutat que saps està tallada de nou en 15 punts va ser molt complicat. Nosaltres vam prendre la decisió de només fer serveis mínims, només aquells clients que realment ho necessitessin i intentar moure tots aquells que poguessin canviar en un altre dia o si eren comandes que no eren absolutament necessàries. A curt i a llarg plaç realment ens està afectant bastant perquè a restaurants on estem entregant hi ha molt menys reserves, per tant compren menys i després també a nivell dels particulars la gent no està a casa i no està preocupada del que està consumint sinó que està més fora de casa o més pendent de l'actualitat política als carrers, manifestacions o altres coses. Però per mi, o sigui, clar, jo respecte als talls, que sí que ens van fer anar molt malament ahir i que els vam patir, clar, jo la meva reflexió també era una mica en plan si un dels empresonats fos el meu pare o el meu marit, realment agrairia molt que la gent estigués donant suport a aquestes parades perquè crec que realment no són unes detencions justificades. I llavors una persona del meu entorn que ens va dir, jo vaig dir, home, però és una pena no? Que la gent no pugui tornar a casa amb els trens o no pugui marxar perquè l'autopista està tallada. Però aquesta persona del meu entorn em va fer pensar molt i em va dir, bueno, si fos el teu pare el que estigués tancat a presó, no creus que d'alguna manera faria també reflexionar la gent, ara no em puc moure del lloc on estic perquè hi ha la carretera tallada i llavors és una mica el que senten les persones que estan empresonades que no poden fer res més perquè hi ha altres persones que estan decidint per ells i sense els rigors jurídics i legals que serien necessaris.